Bé, que el programa d'avui parlant de posar ordre i és que és, última setmana d'agost, comencem setembre i pot ser un bon moment per desfer-nos d'aquelles coses que ja no necessitem, tot i que a vegades ens costa, i per això en parlem amb la Clara Massons, que ella és organitzadora professional. Molt bon dia, Clara. Hola, bon dia. Com estàs? Superbé. Bé, avui ens portes un tema que és molt interessant perquè és setembre i molts de nosaltres estem aprofitant els últims dies de vacances, o bé perquè setembre per nosaltres és com començar un any nou, doncs comencem a ordenar casa nostra i desfer-nos d'aquelles coses que no ens fa bé o que ja no volem, i així doncs fer neteja. Exacte, coses que ens resten una mica, no? Hem parlat alguna vegada que no hi ha res neutre, o sigui, les coses o ens sumen o ens resten. I per què hem de mantenir a casa coses que ens resten, que ens treuen lloc, que ens destorben? És millor desfer-se'n, fer un cop de puny sobre la taula, desfer-se'n i respirar aquest espai i aquesta frescor. Què passa? Que a vegades ens costa molt fer aquest pas. Hi ha persones que li agrada molt recordar moments que ha viscut i per això tenen més acumulació d'objectes a casa seva que no fan servir, però que sempre els atribuïm sentiments i emocions a les coses que Jo ho comprenc perfectament, perquè jo soc una persona molt sentimental. O sigui, no només soc sentimental, sinó que soc animista. És a dir, li poso ànima a tot, no? Penso que si els plats estan contents on estan, si la roba està contenta dins de l'armari. Aleshores, això de que tot ens porti un record té una doble cara. És la sobreestimulació. És a dir, no controlem també que tenir tantes coses que ens porten tants records ens estan fent uns inputs tota l'estona, que aleshores casa nostra no és gens relaxant, sinó que és això és d'aquí, això m'ho va regalar el tal, això no ho puc llançar, això no ho faig servir, això va ser una mala compra, això va ser molt car. I el que estem fent és tenir, o sigui, tot d'elements de casa que ens atabalen més que una altra cosa. Si tenim alguna cosa de valor sentimental que volem guardar, o la podem guardar en un lloc d'honor, per exemple en una capsa ben bonica, o fer-hi una foto i ens guardem la foto, que ocupa menys, però no cal tenir l'objecte en si. Clar, això també crec que és molt important, no? Perquè crec que el que ens passa més és amb la roba, que ens guardem aquella peça per si un cas. No? Sí. Això és molt típic, potser. Sí, perquè pensem, no? Això, ens imaginem una situació fictícia, no? Que això ens ho podem posar perquè si un dia faig aquesta cosa que jo voldria fer... A mi em passa també, me n'adono, perquè jo m'he d'anar revisant. Per exemple, tinc uns jocs de taula que els meus fills són encara petits per jugar-hi, però m'imagino, no els vull donar perquè penso d'aquí uns anys ens posarem els quatre a jugar a aquests jocs, m'imagino aquesta situació i potser d'aquí uns anys els meus nens passaran o no els agradarà això o voldran anar a jugar a casa d'amiguets, no? Però ens aferrem a aquestes imaginacions i aleshores ho mantenim a casa i l'energia no circula. Clar, això és molt important també, poder avançar també nosaltres, no? Al final ens estem posant com barreres per no avançar, no? Sí, això passa. Exacte. I després quan llancem i ens desfem de coses, això és el que deia, l'energia circula d'una altra manera, ens comencen a passar coses, casualitats, oportunitats que fa temps que volíem i que no ens passaven. O sigui, hi ha uns moviments que tenen a veure amb la circulació del chi, de l'energia per casa, no? I és interessant veure això, és a dir, jo no plantejo el desfer-nos de coses com una renúncia, com em fustigo i he de viure amb menys i he de ser pobre i viure amb l'essencial. No, és visc amb el que més m'agrada, escullo viure amb el que més m'agrada i les altres coses em destorben. No és una imposició, sinó a dir, mira, opto perquè casa meva sigui més lluminosa i respiri més. I aleshores això et comença a donar una alegria i una energia que t'enganxa i és el que et fa continuar amb aquesta tria. Crec que amb això m'ha fet pensar el moment que nosaltres decidim comprar les nostres coses, no? Tenim la tendència de comprar de forma més ràpida i amb un valor adquisitiu menor, però que després tenim altres opcions al mercat que són més bones i potser el seu cost estarà una mica més elevat, però tampoc tan elevat. Llavors, també és tenir aquesta consciència, tenir menys però de més qualitat. Sí, jo crec que sí, perquè al final a mi em fa molta ràbia quan em compro un parell o tres de samarretes i al cap d'una rentada la costura ja està tota deformada o ja no em queda bé com em quedava a l'emprovador de la botiga. Aleshores, he llançat aquests diners
I potser algunes coses que a vegades costa de veure, no? Si està fet a Europa, no? A vegades és car perquè és car i prou. Però si seguim una miqueta aquest comerç o comprem a persones que coneguem, aquí al Pont de Vedra en tenim persones que ho veiem, que fan la roba elles mateixes, no? Si seguim una miqueta aquesta traça, podem fer un consum més sostenible i que també ens duri més la roba. Jo no crec, per exemple, la meva àvia era com, aquesta jaqueta et durarà tota la vida, jo penso. Per què vull una jaqueta que em duri tota la vida? Jo vull variar i tot, no? També forma part del nostre creixement personal, jo crec, poder canviar, encara que sigui la nostra jaqueta, no? Exacte. Jo crec que abans el que es feia potser és que arreglaves el llarg, el curt, el no sé què. Ara és com, estem en un món també més canviant i tenim una expressió personal diferent i tot. Però una cosa és anar-te canviant una jaqueta perquè tu t'agrada i et veus diferent i tens unes necessitats diferents, potser una feina més formal o el que sigui, i l'altra és tenir 8 o 12 o 16 jaquetes dolentes que fan nosa i no te les posaràs mai més. Clar, i tant. És diferent. I tant. De fet, avui ens portes un conte, no?, que ens ajuda una mica per l'època de l'any que estem, no?, i que podem fer neteja. Explica'ns una mica de què va. Sí, mira, aquest és que m'encanta. A veure, fa 15 dies vaig venir i et vaig recomanar llibres que m'encantaven i que eren japonesos i de la Marie Kondo i tal, i vaig explicar els llibres de la Marie Kondo. I quan vaig arribar a casa dic, ai, la Kiki i el Jax, per què me'ls he deixat? I saps per què me'ls havia deixat? Perquè el tinc a la tauleta de nit del meu fill, perquè aquest el llegim molt. Aleshores, en català té un altre nom, els hi vam posar un nom diferent, Però és bàsicament la història de dos amiguets. La Kiki, a ella el que li agrada és col·leccionar i agrupar i tot, i al Jax li agrada classificar. Aleshores, què els hi passa? Que aquesta té la casa super desendreçada i el Jax l'ajuda a endreçar, perquè la Kiki ja no troba res, tenen com una crisi de l'amistat, no puc venir a jugar amb tu perquè no trobo la pilota de futbol, no puc venir a banyar-me amb tu perquè no trobo el banyador. El Jax es pensa que és que ja no són amics i aleshores li fa un àlbum de l'amistat superjaponès, a tot encantaria superjaponès, allò amb les fotos, els no sé què, el washi. I aleshores li diu, va a casa seva, això és molt important, va a casa seva i ho veu tot tan endreçat, diu, oh, m'agradaria tenir tant d'espai com tu. I el Jax li diu, és que ho tens prou espai, el que passa que l'hem de trobar, l'hem de fer. Això és el que em passa a mi amb les clientes, em diuen, no, és que a casa meva no tinc lloc. L'hem de crear, aquest lloc, ja el trobarem. I aleshores fan una mica de tria, que ensenyaré aquí una miqueta al moment que fan la tria, i veus aquí diuen, no ho aconseguirem mai, i aleshores aquest està entusiasmat perquè veu que pot endreçar tot això i li encanta. Aleshores comencen a fer tria, t'explica el mètode, els infants ho entenen molt bé, classifiquen per caixes el que es queda, el que és no sé què, i el resultat final, que és l'habitació molt més endreçada i tot. I aquí t'explica com plegar la roba. També, sí, super. Amb el mètode de la Marie Kondo. Exacte, el mètode de Marie Kondo. I aquesta autora, aquesta il·lustradora, la Marie Kondo era superfan quan era petita. I aleshores li va fer molta il·lusió poder fer el llibre amb ella. I bàsicament per fer tria amb els infants és una miqueta aquest mètode de dir, escolta, mira els avantatges de tenir casa teva ben endreçat i l'habitació més xula. Anem a classificar, t'adones realment de tot el que tens i fer tria. Perquè ells de vegades també els hi costa desfer-se de les seves joguines quan es fan grans. Els hi costa molt. I jo, fins fa poc, ara el meu fill té 7 anys, i jo em predicava, jo deia, això és predicar amb l'exemple, si els teus fills veuen que tu et desprens de les coses, ells també ho faran i tal. Mira, mentida podrida. Per què? Perquè el meu fill tenia una etapa que era, ai, has sortit a tu, Clara, una etapa de molt endreçar, molt classificar, però després té etapes que no. També està molt relacionat amb que si té moltes coses i moltes coses a la vista, li costa molt gestionar perquè és com, ostres, per on començo? Això ens passa, clar. Aleshores, ara al setembre ens hem proposat, no feia falta anar traient coses perquè més o menys anàvem tenint lloc i tot, però ara que tenim molt més i ja té 7 anys, és de dir, escolta, ara sí que hem d'anar dient adéu a coses, i hi ha aquesta resistència, no? Perquè per ell ara només és no vull que em traieu el meu, i és en plan, a veure, són coses que et van donar i que fa mesos que no toques. No veu els avantatges de tot el que guanyarà. I jo confio, ja vindré aquí a explicar-t'ho,
que quan vegi aquests avantatges, quan tots els nens veuen aquests avantatges i que ho tenen tot més fàcil d'agafar, tot més localitzat, s'animen a desprendre's més del que no necessiten. I tant, de fet, jo em sento identificada, crec que encara em passa, no? Moltes coses de quan era adolescent, llibres inclús, m'acosta desprendre'm d'ells perquè aquell llibre m'ha portat molt bons moments, però segurament no me'l llegiré mai més, i aquesta és la realitat. Clar. A veure, si és un llibre que t'ha portat molt bons moments, jo ho entenc també perfectament, perquè jo era traductora, aleshores per mi els llibres eren sagrats. O sigui, quan llegia la Marie Kondo dic, mira, Marie Kondo ho endreço tot menys els llibres, perquè... I em vaig posar a endreçar els llibres, i em vaig comptar, tenia una lleixa així i en tenia 400, només amb un espai així. Què fot un 400 llibres? Me'n vaig quedar amb 10. Uau! Amb 10, Ui, sí. em veig incapaç de fer això. A poc a poc. El meu camí del minimalisme és de molts anys. No cal flipar-nos i començar a llançar tota la casa. Però em vaig quedar amb les joies del Corona, diguéssim, amb els llibres, que és que em donaven una alegria, però no ens forcem a... Ostres, és que he de buidar. No, si aquests t'encanten i els llibres són importants per tu, guarda això i a poc aniràs fent. I el que no és normal és que tinguis 500 llibres que t'ultraencanten tots moltíssim. No. De fet, Clara, ja ens hem quedat sense temps, acabem amb la nostra carta. Vinga. Que és el nostre ritual, sempre hem d'acabar la nostra entrevista amb una carta. Sí, he portat el mateix tarot d'altres vegades perquè ara estic superenganxada a aquest tarot, el faig servir moltíssim. Quina pregunta vols fer? La pregunta és què ens recomana per iniciar ara, setembre, i poder començar a fer la neteja, pensant que som una persona que ens costa molt fer-ho. Llavors, quin és el missatge que ens diu? A veure, per la Laia i per les persones que els hi costa molt endreçar, perquè no endreçar sinó desfer-se de coses. Com desfer-se de coses, com enfocar-ho, quina carta ens pot ajudar a tenir això en ment. A veure... Tallarem, farem aquesta mateix... Ah, mira, l'Hierofant. Que ja ens va sortir? Oh, no, ens va sortir l'Emperador, que era la carta de l'ordre. Aquest era el 5. Aquesta carta em costa moltíssim, a mi. Aquesta carta, hi ha un punt en què ens hem de connectar amb la nostra essència més espiritual. De dir... Puc viure menys perquè el que realment importa ho tinc a dintre i podria viure pràcticament amb un bol i una cullera, saps? Intentar ser més minimalistes, bàsicament. Connectant, però connectant no pensant que m'estic desfent de tot, sinó tot ho tinc dintre. La meva capacitat de generar records, de tenir unes vivències increïbles, la tinc a dintre meu i d'això no me'n desfaré mai. Doncs bé, Clara, moltíssimes gràcies. Ens veiem a la pròxima i bé, que tinguis un bon inici de setembre, i que tots plegats hem de fer una miqueta de neteja, això sempre. Molt bé, moltes gràcies. Ens veiem a la pròxima. Bé, així s'acaba el programa d'avui, ens veiem ja demà amb moltes més novetats aquí al Teva de Tot. Li ho repeteixo de nou, tenim entrepà de fuet, entrepà de pernil salat, entrepà de calamars, entrepà de vedella, entrepà de llom, entrepà de formatge curat. Necessites un dentista? A Vitaldent estem oberts tot l'estiu. Demana la teva cita ja. La teva boca ho és tot.